Aquesta és la casa dels catalans, però a més a la ciutat de l'Alguer nosaltres intentem sempre que sigui la casa de tots els algueresos. I en Pino, que és el president de l'obra, ja ho sap perfectament, però també altres associacions culturals alguereses la mateixa cosa. Per nosaltres és important que, perquè aquesta ha estat la finalitat inicial de l'oficina de l'Alguer, hi hagi les relacions entre la societat civil catalana i les entitats de la societat civil algueresa. Per tant, no es tracta de que això simplement era l'oportunitat de conèixer-nos, de saludar-nos i de que conegueu aquest espai. I si torneu mai a l'Alguer, no com a banda, sinó individualment, ja sabeu que aquesta casa és casa vostra i podeu venir quan voleu i quan considereu oportú. Moltes gràcies per estar aquí. Us ho veiem d'acord i endavant. I sí que et puc assegurar que no tardaran gaire la majoria dels que estem aquí, em diu Lluís, que el tenim al mig de la banda tocant, que hem passat les vivències i totes les bones sensacions i vibracions que hem tingut aquí a l'Alguer. Gràcies. Gràcies.